Hola, sóc Najat El Hajmi i m'agradaria fer-vos una recomanació per aquest Sant Jordi. Encara que no puguem sortir al carrer, quan tot això s'acabi, espero que tots aneu corrents cap a les llibreries que tingueu més properes i aprofiteu per comprar algunes de les novel·les que han sortit en els últims temps i que valen molt la pena i que en canvi s'han quedat una mica doncs, a mig fer el seu camí, no? En el meu cas, la recomanació que us vull fer és la de La forastera, de l'Olga Merino, que és una novel·la que parla, per mi, sobre la resistència. La resistència en uns moments molt difícils i en unes condicions molt, molt extremes i molt adverses, no? Per això us voldria llegir el primer fragment perquè tingueu una mica un tastet del que va aquesta novel·la, no? Ellos no lo saben, pero aquí estoy bien, con el huerto y los perros, las trochas y mis piernas. La cancela siempre está abierta, no les tengo miedo, chismorrean. Saben que escondo una escopeta en la cámara del grano, una vieja sarasqueta del calibre 12. Creen que estoy loca porque frecuento el cementerio, hablo en voz alta frente a la tumba de mi madre, bebo, me río sola y apenas tengo trato con nadie. Tampoco me corto el pelo desde que murió mi vieja. Que estoy mal de la cabeza, dicen. Si acaso, estoy loca de puro cuerda. Yo conozco mi sombra y mi verdad. Gracias.